La Valerie m'ha parlat amb ella. És molt jove, oi? És estrany. Altra gent. De debò, la primera vegada, encara que sigui una aventura, és espantós. No crec que per un home la infidelitat arribés a ser mai tan greu. Havíem acomiadat la dona de fer feines. Ens avergonyíem de nosaltres mateixos. Un vespre els veïns van avisar la policia. Volien dur-nos a comissaria per protegir-te de mi. Una història és el que vull. Viure amb tu, una història amb tu, marxar amb tu, tancat amb tu dins d'una casa, és el que vull. És això, és el que vull. Ja saps què hi havia, no? Unes caixes molt pesades. Les teves caixes de llibres.